La iniciativa i l'esforç veïnal, de la mà d'altres entitats olotines, ha aconseguit mantenir una tradició que el barri de Sant Miquel no vol perdre. Amb el reconegut modista garrotxí Carles Soler al capdavant, president de la Carnavalesca, els més de 100 vestits de paper van lluir tant com sempre. El treball de tot l'estiu va obtenir l'aprovació de tot el barri i les cosidores, que han fet jornades diàries de 3 i 4 hores, van veure recompensades tantes tardes d'esforç. La valoració és magnífica, estem molt contents. Totes les senyores del cosidor han treballat molt perquè surti tots aquests més de 100 vestits que surten desfilant. El barri, tota la gent que desfila, estem molt contents i em sembla que surt un gran ball pla. Després de la dissolució de la penya Embalats, corrien veus que la festa es deixaria de fer, però el barri s'ha aixecat contra els mals auguris i ha mantingut una festa que ja és un emblema del barri. Gràcies a les cosidores tenim cada any un ball pla molt maco. I els veïns també de col·laborar-hi, no? Sí. El problema que segueix vigent està amb les cosidores. Cada cop hi ha menys voluntàries i és un problema que els organitzadors han de tenir molt en compte, perquè sense vestits es perdria l'essència d'una tradició que fa que el barri sencer surti al carrer i gaudeixi d'un vespre diferent.